Bona tarda a tots i totes. El millor programa d'història, viatjant per la història. Avui tenim d'invitat a Tutankamon. Passa, passa. Bona tarda, soc el Nevepure Tutankamon, però em podeu dir Tut. Hola, Tut. Quin barret més extravagant que portes? Doncs sí, mira, Com és que el portes? és degut a una tradició egípcia i a més, a mi m'agrada molt portar-lo. Què t'agrada? Sí, molt. Doncs mira, aquí tenia portat un de record. Moltes gràcies. Et queda molt bé. Gràcies. I què hi fica aquí? Aquí fica Tutankamon. Vale. Doncs comencem amb l'entrevista. Com tu vulguis, va, comencem. Vinga, va. Quan vas néixer? Vaig néixer l'any 1341 abans de Crist, a Egipte. I el teu pare? Doncs mira, Com hi va? el meu pare era l'antic faraó d'Egipte en què s'enamora. I com li va el teu pare? Doncs mira, el meu pare va morir quan jo tenia 7 anys. El van enterrar en una piràmide als camps de l'Ara. Em sap greu. Tranquil, no passa res. I la teva mare? La meva mare es diu Nefertiti i és la dona més bonica d'Egipte i per mi del món sencer. I ara que estem en temes familiars, tens avis? Sí, tinc a la meva àvia Ti, però quan em vaig convertir en faraó ja no la deixaven entrar a palau i amb el temps va morir. Em sap greu. No ha passat res tranquil. I canviant una mica de tema, tu vas ser faraó molt jove, no? Sí, exacte. Després d'enterrar el meu pare, vam tornar a palau i amb 7 anys em van nombrar faraó. I què vol dir ser un faraó? A la meva època, ser un faraó volia dir ser un déu, i en el meu cas jo era el déu del sol. Vale, ja ho entenc millor. Estàs casat? Sí, la meva dona es diu Anke s'enamora. I vosaltres dos teniu fills? Doncs mira, la meva dona i jo vam tenir 2 nenes, però les 2 van morir a l'hora del part. Em sap greu. Tranquil, no passa res. I ara ja estem arribant al final de l'entrevista. T'està agradant? Sí, és molt entretinguda i m'està agradant molt. Què és el que més t'agrada fer en els teus temps lliures? Doncs a mi el que m'agrada fer és anar a caçar i fer gots amb el meu car. I tens alguna anècdota de la teva vida? Doncs sí, quan jo era petit, a l'escola tenien que aprendre els jeroglífics i jo em negava a aprendre'ls perquè eren molt difícils i el meu mestre em castigava. I també tenia un elefant de fusta amb una corda i 4 rodes que era la meva joguina preferida. I tu, quan et moris, a la teua piràmide vols ficar algun malefici? Doncs sí, vull ficar algun malefici o alguna maldició perquè no em robin els diners i tots els diamants, tresors i tot el que tinc, però no sé què ficaré, encara soc molt jove. Doncs fins aquí arriba aquesta entrevista i espero que t'hagi agradat molt. Molt a mi, moltes gràcies a tu. Adeu. Bueno, adeu. Desgraciadament, l'any 1322 abans de Crist, Tutankamon va anar a pegar la seva volta matutina amb carro i, desgraciadament, es va volcar el seu carruatge i a l'edat de 18 anys va morir. Va ser desenterrat per l'arqueòleg Howard Carter l'any 1922 a Egipte. Adeu. Ostres, quin barret més extravagant que portes, tu. Acaba de dir la frase. El teu nom. I aquí? El meu, Tutankamon. Doncs molt guai. Què t'agrada fer? Comencem amb l'entrevista. Aquí el mestre pregunta. I tens fills? Estàs casat? Però da igual, continua. Tu saps, continua. Aleix, pots no saltar-te preguntes? I... Espera.
Aquí que faig un tall i esto. Sí, és que m'he perdut. M'has fet un favor que tenia que tossir. Sí, moltes gràcies, ja ho entenc. Vale, sí. Vale, Ara me cal. què tenies que dir? Moltes gràcies, ja ho entenc millor. Estàs casat? Entenc millor, perdó, espera, estàs casat? Vale, va. La meva dona i jo vam tenir 2 nenes, però les 2 van morir a l'hora del part. Em sap greu. Tranquil, és la vida. No. Aquí el tallem. Aquí el tallem. Va anar a fer la seva volta matutina amb carro, com ja mos ha dit bé, amb Tutankamon. M'he liat, no? Sí. Ai, espera. No t'inventis coses. Llegeix això d'aquí. Llegeix això d'aquí. No t'inventis coses i dis-ho tot d'una. Calma. Jo estic una mica, respira i després aquí no se t'ha